A partir d'ara, a Ciutadella hi ha dos tipus de contracte. El contracte de neteja diària, que suposa més de 2 milions d'euros, i un increment del 36% respecte al contracte anterior. Per una altra banda, hi ha el contracte de recollida de residus, que també supera els 2 milions d'euros, amb un increment de més del 20%. El motiu és que l'horitzó final és la recollida selectiva porta a porta i que necessita una implicació del Consorci de Residus. De recollida de residus és un contracte pont, perquè aquí s'hi ha d'involucrar el Consorci de Residus, que ha de fer tots els amidaments i tots els estudis per acabar anant un porta a porta. Per això també és important haver separat neteja per una banda, que sí que és aquesta competència totalment municipal i que ho gestiona directament l'Ajuntament, i l'objectiu és que el Consorci de Residus també sigui present a la recollida de residus amb aquest porta a porta.